Tinc un missatge de la diputada Ana Gabriel i volia llegir. Soc l'Anna Gabriel i em sap molt greu, però no podré venir avui a l'acte. Disculpeu-me davant tothom. Des que vaig arribar de Cuba, que estic amb panxa complicada, però sobretot, res és culpa de Cuba. És l'escala a Madrid que ens va fer esperar 12 hores. Pensava que avui estaria millor, però no ho estic. Em sap molt greu, de debò.